Amb aquesta cançó en acústic, el mallorquí Nofre Morell ens presenta el seu segon treball, Reaccions Bipolars, un disc on el cantant i guitarrista consolida el seu so i troba en les lletres un espai per fer teràpia. Teràpia, total, pura i dura, i més des de que escric. És a dir, jo sempre he estat el típic guitarrista que he acompanyat una banda, típica banda de rock, el guitarrista que està de vores cantant, però amb aquest projecte és molt terapèutic perquè puc amollar tot el que tinc aquí de dins i és molt guai. I és que avui no estic per brillar. Tot i que no estigui per brillar, les seves composicions ho fan per elles mateixes. La bipolaritat es trasllada a les seves cançons, on conviuen la calma més experimental i alternativa amb els ritmes més foscos i rockers. Sempre m'he amagat per por no s'escoltar. Jo crec que aquest darrer disc és bastant més atmosfèric que tot el que està fent fins ara. I inclús sempre es toca rockero està, no? Però jo diria que en aquest sí que és un poc més tranquil·let. És una mescla un poc estranya, no? Com diuen, canya i tranquil·litat alhora. De moment podeu gaudir de Reaccions Bipolars al concert oficial de presentació que oferirà el 24 de març a la sala Sabotage de Palma. Més endavant té previst presentar-lo a Catalunya.